Bona nit a tothom. En primer lloc, donar les gràcies al comitè organitzador que ens hagi convidat en el dia de l'any inaugural de l'any del doctor Fargas. A mi m'ha tocat parlar de Fargas, el ginecòleg. Tal com hem comentat abans, ha comentat el professor Iglesias, la persona que ha estudiat més bé la vida i l'obra del doctor Fargas ha sigut el doctor Alonso Duat, amb la seva tesis doctoral de l'any 1968. I hi ha una frase que els hi vull llegir que diu que Fargas és un exemple clar de l'home que es feu ell mateix. Li tocà viure una època de grans canvis en el món mèdic i en els aspectes culturals i espirituals de Catalunya, i on l'optimisme marcà els seus principals homes. D'aquesta frase jo destacaria bàsicament dues coses, que és el que aniré exposant posteriorment: l'home que es feu ell mateix i, en segon lloc, l'optimisme que va marcar la seva vida. Per poder parlar de l'obra ginecològica que va fer el doctor Fargas, hauríem en primer lloc de situar una mica l'època del doctor Fargas, de les coses que van passar en aquell període de temps en el que va viure el doctor Fargas. D'aquesta manera podrem veure l'esperit i podem veure la seva actuació. En primer lloc, hem de tenir en compte que, com s'ha comentat, que en aquella època en què estudiava el doctor Fargas la universitat no era suficientment bona, però hem de tenir en compte que es havia superat una situació anòmala. Hem de recordar que un cop va haver-hi la guerra de secessió l'any 1714, aquí vam tenir una sèrie de restriccions de les llibertats públiques. Vam perdre una sèrie de coses, es va demolir el barri de la Ribera, però a més vam perdre la universitat, es va suprimir la universitat i la universitat la van enviar a Cervera. I aquesta pèrdua de la universitat es va perdre només durant 125 anys. Va començar el 1717 i el 1843 es va tornar a portar la universitat, la Facultat de Medicina, aquí al carrer del Carme, com ja s'ha comentat. Amb la qual cosa, lògicament, l'època universitària del doctor Fargas tenia moltes coses que desitjar perquè havien perdut un temps i havien perdut una època per tirar endavant. A més, també, durant aquella època del doctor Fargas van haver-hi bastants avenços importants. En primer lloc, des del punt de vista de l'analgèsia i de l'anestèsia. Hem de tenir en compte que en un període de 40 anys vam passar de l'any 1853, amb la introducció del cloroformo, a l'any 1893, que es feia ja intubació. Això va facilitar que totes les cirurgies que es feien poguessin anar molt més bé i poguessin anar molt més avançant. A més, també van haver-hi uns descobriments en el camp de l'antisèpsia. Vam tenir grans autors d'aquella època, el Semmelweis, el Lister, el Tarnier, el Pasteur. Tot això va fer que les cirurgies poguessin anar bé i no hi hagués tanta mortalitat com hi havia abans d'aquella època. A més, van haver-hi avenços importants en l'estudi i en la tècnica de l'obstetrícia i de la ginecologia. Hem de destacar que grans autors d'aquella època, contemporanis del doctor Fargas, eren el Meyer, el Wells, el Bernheim, el von Schauta, el Doyen, el Doderlein, o sigui, molts, molt coneguts, que formen part de la història de l'especialitat nostra de la ginecologia. A més, una altra cosa, va haver-hi un gran floriment de les escoles d'ensenyament. Hi havia escoles molt importants a Alemanya, a França, a Anglaterra, a Itàlia i als Estats Units. I hem de tenir en compte que, parlant dels Estats Units, l'any 1868 surt la primera revista de la nostra especialitat, que és l'American Journal Obstetrics. Any 1868, que inclús ha persistit fins als nostres dies. Un altre factor important que hem de destacar en l'època és el factor històric. I el factor històric el relatem en un període que va entre 1875 i 1915. A l'any 1875 torna a haver-hi la restauració borbònica, torna a venir, o porten el general Martínez Campos a Sagunto, introdueix el rei Alfons XII. I s'arriba a una època de tranquil·litat i una època de bonança econòmica que es coneix com la febre d'or. Hi ha tota una sèrie de coses i tota una sèrie de factors d'evolució de la indústria, d'evolució de la cultura, d'evolució dels edificis a Catalunya.
Un altre aspecte molt important també va ser l'any 1898. L'any 1898 hi ha la pèrdua de les colònies. Aquesta pèrdua de les colònies, amb una frase de l'època, diu: mentre Espanya plora la pèrdua de les colònies, Catalunya s'arremanga per sortir endavant. Això vol dir ja l'optimisme aquest que dèiem amb la frase que ens explicava l'Alfonso Duat, que va fer que aquella generació pogués tirar endavant. Des del punt de vista del que passava en aquella època a Barcelona, hem de tenir en compte que l'ambient que hi havia a la Barcelona de l'època del Fargas era molt similar, o volia ser molt similar, a l'ambient que hi havia a moltes capitals europees. Teníem la música bacteriana, teníem el Liceu, teníem l'impressionisme, teníem el modernisme, teníem bones carreteres, teníem el telèfon que es va introduir aquí a Barcelona i això va fer que hi era una època de gran progrés. Des del punt de vista científic van triomfar les idees de Claude Bernard, que Fargas també les va utilitzar, i des del punt de vista social Fargas va ser contemporani de grans figures de l'època, com s'han explicat, de Prat de la Riba, del doctor Robert, de Pompeu Fabra, de Martí Julià, de Bonet i Amigó, que són tots aquests que ja han comentat. També en aquella època es va crear una consciència de medicina catalana, i aquesta consciència de medicina catalana es va basar bàsicament en l'aparició de revistes catalanes. S'ha comentat la primera revista en català, que es deia Ginecologia Catalana, que va aparèixer l'any 1898, i després, el 1907, es va formar la revista del col·legi nostre, que és Annals de Medicina. Això també s'ha de tenir en compte que és d'aquella època. A més, comencen els congressos mèdics, com ja han comentat, l'any 1888, el Congrés de Ciències Mèdiques, i després l'any 1913 el Congrés de Metges de Llengua Catalana, que també va estar presidit pel doctor Fargas. Amb la qual cosa són tota una sèrie de coses que indiquen que aquí hi havia un optimisme. Com a anècdota hem de dir que mentre aquí hi havia aquest optimisme, l'exemple més clar el teníem contrari a Madrid, en el que va haver-hi el part del primer fill de la reina Maria Cristina. En aquest part hi havia tota la Societat Espanyola de Ginecologia pendent i van haver d'avisar a un ginecòleg alemany, el doctor Riedel, que va fer el part. Immediatament l'endemà va haver-hi una dimissió de tots els metges de la societat, sobretot el seu president, que era el doctor Alonso Rubio. Això era un exemple de com es veien les coses aquí i com es veien les coses a Madrid. Llavors, des del punt de vista de l'ocupació a la ginecologia del doctor Fargas, podem saber o podem esbrinar o podem deduir per què el doctor Fargas es va dedicar més a la ginecologia. En primer lloc, després ja ho explicarà el professor Laïlla, quan es van fer les càtedres, va haver-hi un acord amb el doctor Bonet que ell s'ocuparia de la ginecologia i el doctor Bonet s'ocuparia de l'obstetrícia. Des del punt de vista del doctor Fargas, evidentment li agradava més la ginecologia, però ell considerava que l'obstetrícia només havia modificat amb detalls i totes les maniobres que es feien eren maniobres que ja es feien antigament des de fa segles. Des del punt de vista de la ginecologia va viure el doctor Fargas, com també ha comentat abans la doctora, millores amb l'exploració ginecològica. Tenim una sèrie d'aspectes que indiquen com millora l'exploració. L'any 1845 surt la valva de Sims. L'any 1859 Edward Cusco fa l'espèculum, que és un espèculum molt semblant al que tenim nosaltres, i l'any 1875 s'introdueix el tacte vaginal. És a dir, l'exploració que es feia abans del Fargas no tenia res a veure amb l'exploració que es va fer a l'època del Fargas, que és pràcticament, evidentment la millorada, però pràcticament l'exploració s'ha anat mantenint. A més, hi havia la influència de les escoles europees i americanes, que van haver de superar bàsicament 3 etapes en el desenvolupament de la nostra especialitat. En primer lloc, es va eliminar la sexofòbia en l'assistència al part. L'assistència al part, clàssicament, abans d'aquella època, era portada només per senyores, per llevadores, i a partir d'aquella època el cirurgià es feia responsable de l'assistència al part i la llevadora actuava com la seva auxiliar. Amb la qual naixia una professió que era la professió d'obstetra, que abans no hi era, que només hi havia, evidentment, la professió de ginecòleg, amb la qual naixia
l'especialitat de l'obstetrícia. Hem de tenir en compte que, evidentment, es va desenvolupar la ginecologia, però posteriorment l'obstetrícia s'ha desenvolupat a marxes molt més ràpides. Des del punt de vista de la seva activitat com a ginecòleg, hem de considerar el doctor Fargas com el pare de la ginecologia espanyola, encara que llibres de fora de Barcelona, llibres sobretot de Madrid, no se'n parli gaire com aquest pare de la ginecologia espanyola. La seva activitat o el seu ensenyament que va posar pautes en la perineorràfia, que abans, en el segle anterior, Lawson Tait ja havia fet, però ell les va millorar. Va també establir tractament quirúrgic dels miomes uterins i amb la nostra especialitat ja va crear una polèmica si era millor la histerectomia total, si era millor la histerectomia subtotal. Des del punt de vista del càncer de coll uterí també va determinar símptomes, diagnòstics, va introduir l'operació de Berghem, o sigui, va seguir les directrius que havia marcat Berghem en el tractament del càncer de coll. Va també parlar i també va fer del tractament de les infeccions dels annexes, on hi havia el límit entre el tractament quirúrgic i el tractament mèdic. En el cas de les neoplàsies d'ovari va intentar fer una classificació, va indicar com es havien de tractar, i l'any 1914 va inaugurar una societat que es deia Randium Barcelona perquè hi havia en aquella època una idea o un inici del tractament amb radioteràpia del càncer de coll uterí. Hem de recordar que en el Congrés Alemany de l'any 1913, Döderlein li va dir a Berghem que era ja un personatge històric i que la seva cirurgia no es faria més, cosa que es va equivocar perquè la cirurgia de Berghem s'ha continuat fent i es fa fins a l'actualitat. Però, com que era una innovació, la van portar aquí l'any 1914. I després una altra cosa que també va fer eren les indicacions de la laparotomia ginecològica. En aquella època hi havia la frase que deia que ya veremos lo que hay dentro cuando esté abierto. Ell va precisar quines indicacions i amb quines coses ens podíem trobar. Va fer les principals indicacions, que era el tractament de la neoplàsia d'ovari amb ovariotomies. Ràpidament va tenir una sèrie de 10 laparotomies, en el resto d'Espanya van estar 20 anys per tenir-ne 50. Va fer el tractament de la neoplàsia uterina no maligna i va fer també el tractament, com a indicació de la laparotomia, anomalies en els annexes uterins i trompes de lesions no neoplàsiques. En l'any 1907 li van fer una placa perquè ja havia fet 1.000 laparotomies, és a dir, que havia tingut una activitat molt important. I, per últim, explicar per quin motiu el doctor Fargas va fer, a més, assistència privada, perquè va fer les seves clíniques. En primer lloc, els principals motius eren que en aquella època, en l'Hospital de la Santa Creu, hi havia una falta d'instal·lacions dignes. Estaven treballant en una sala, que era la sala de Santa Isabel, que tenien 7 llits, i es feien les operacions en unes situacions que eren de falta de visibilitat, poca llum, falta d'higiene, i ell això ho va intentar millorar fent una clínica privada. A més, també hi havia un altre aspecte que, com s'ha comentat abans, les classes humils anaven a hospitals públics i les classes burgeses anaven a clíniques privades. Ell, per tota la seva vinculació amb el desenvolupament de Catalunya, el seu contacte, sobretot amb la classe burgesa, tenia una gran clientela burgesa que això va fer que l'hagués de tractar en clínica privada. I a més, que també seguint les principals escoles europees, les patologies ginecològiques es havien de tractar en cases de guariment especialitzades. Per això va tenir 2 consultes, l'any 1884 al carrer Hospital. En aquesta del carrer Hospital hi va anar-hi amb tots els seus deixebles, que es consideraven en aquella època, els hi deien l'escola de Salerno. Hi havia el doctor Boi Guilera, com ja s'ha comentat, el doctor Recasens, el doctor Conill Montovio, tota aquesta
Tota aquesta colla de deixebles van anar a treballar a la seva clínica i moltes vegades es anava a buscar material de la seva clínica per poder treballar a l'Hospital de la Santa Creu, i en aquella època estava conegut com els viatges a la Meca, perquè la seva consulta del carrer Hospital era la Meca de la ginecologia en aquella època. Després se'n va anar al carrer Consell de Cent i hi ha també una frase que indica que va dir el doctor Fargas: no ha dejado de favorecerme en mis progresos en la práctica de la especialidad, sin contar con medio alguno el encontrarme, según se dice vulgarmente, en un país por explotar. És a dir, va començar a fer coses com aquí pràcticament no hi havia res. I per últim, i acabar com a conclusió, que també s'ha comentat, la sessió necrològica que va presentar el doctor Cardenal, que va dir que Fargas es exclusivamente hijo de sus obras y nadie puede decir que le he enseñado ni siquiera inspirado lo que ha hecho sol. Això bàsicament és el que els volia destacar sobre l'activitat de Fargas com a ginecòleg.